Fantàstic. Espectacular, estic flipat. Brutal. Acollonant. Flipat de la perfecció tècnica, de la complexitat argumentativa i narrativa de l'espectacle. És una bèstia, aquest nano és una bèstia. Perquè té com 30.000 coses que passen alhora, aquells tios que parlen tot, i clar, ell ho va fent seguit. No sé com el Peyu aguanta una hora i mitja aquest ritme. Sembla que haurà de prendre vitamines perquè l'ha trobat espectacular. I a més és molt jove. O sigui que si amb l'edat que té ens està ensenyant aquest nivell, aquest tio jo crec que arribarà un moment que sobrepassarà. O sigui, de tan bo que és, hi haurà un moment que serà dolent. Saps què t'ho vull dir? Que vigili. A part de totes les idees que té i la capacitat que té d'exposar-les totes en hora i mitja, bé, la velocitat amb què ho fa tot. Realment és un home versàtil que fa molts i molts personatges i per tant té un do de pallasso increïble. Flipat de lo preciosista que és a l'hora de quadrar tots els timings. Realment m'esperava un monòleg i he vist un espectacle.